Hola, sóc el Quim. Fruit del confinament ens han vingut preguntes al cap. La fotografia ens pot ajudar com a eina? Com viuen els professionals de la fotografia aquest moment? Com pot afrontar el món cultural el seu futur? Per això, volem tenir diferents converses amb diferents persones perquè ens responguin a totes aquestes preguntes. Avui comencem amb la fotoperiodista Cires Clasans. Bueno, jo, o sigui, en aquest moment de confinament i, de fet, aquest curs en general, des de principis mitjans d'estiu, que estic intentant parar una mica i formar-me, llegir molt els grans crítics de la fotografia una miqueta i anar trobant una miqueta aquesta mirada pròpia, que al final diuen que com a fotògraf no t'acabes de consolidar fins al cap de 10 anys de dedicar-t'hi plenament. Aquesta pausa generalitzada em permet provar coses que no havia provat mai, com per exemple fer bodegó i jugar amb la llum o fixar-me en les textures de les coses o fer molta autocrítica de com enfoquem els treballs que fem i des de quin punt de vista ho fem, no? O sigui, reflexionant quina és la posició del fotògraf. I això, l'estic treballant en aquest reportatge al Raval, que encara no tinc molt clar cap a on va ni res, vull dir, però crec que és una història que s'ha d'explicar. O sigui, davant del confinament i davant de la situació d'aïllament social, un grup de veïns es va començar a organitzar juntament amb diferents organitzacions de polítiques o socials del barri per donar com aquest teixit social per impedir l'aïllament. Aleshores han creat la xarxa de suport mutu del Raval i a través d'aquesta han creat la xarxa popular d'aliments del Raval. I jo estic fent seguiment de l'evolució i d'aquesta xarxa popular d'aliments. Aleshores, si estudiéssim la història des d'una perspectiva més micro, quedant-nos en aquesta, bueno, posant les cures al centre, no, una miqueta, buscant aquests sentiments, aquestes emocions del que ja s'ha viscut, entendríem i podríem assumir d'una manera més sana el moment que estem vivint ara. Aleshores, crec que la responsabilitat dels artistes i, per tant, dels fotògrafs és explicar i documentar el moment que estem vivint ara des d'aquesta perspectiva emocional i una miqueta com sensorial, no? O sigui, fugir d'aquestes dades periodístiques i polítiques que se'ns està matxacant i anar una miqueta més enllà i explicar realment què estem vivint i què està sentint la gent. A part de, o sigui, si cau la cultura, a part de caure els artistes i la gent que s'hi dedica de manera directa, també cauen tots aquells treballadors que s'hi dediquen de manera indirecta. Vull dir que la cultura engloba un gran volum de persones, no només usuàries, sinó que també treballadores, i que si no cuidem aquest sector i no som conscients de que és imprescindible per la nostra societat, tindrem un problema a curt, a mig i a llarg termini.